che su una dona transgènere que viu a Colorado, diuen que viu amb sa mare, que no està bé i que provoca els altres fent-se dir bebè. I mira quin bebè que en una nit d'hivern amb 4 ampolles d'Smirnoff surt al carrer i de sobte l'Smirnoff es converteix en benzina i en un concessionari 4 Tesles cremant quan les patrulles arriben. Lucy Gray s'ha marxat i a les parets hi ha deixat un missatge ben clar: fuck Musk! Seguint l'estela de Lucy Gray, un home pren el fusell i surt al carrer dins el fred de l'hivern amb la flama al cor, apunta al concessionari i es disposa a tirar un atac de bales. Una ràfaga exaltada li destrossa la vidrera, el maleït magnat i la era Molotov. $500,000 de pèrdues al mateix establiment una setmana abans. Fuck Musk! A Grunheim, prop de Berlín, l'incendi d'una torre elèctrica provoca l'evacuació i la posterior aturada de la gigafàbrica de Tesla, provocant milions de pèrdues. Avui hem sabotejat Tesla, reivindica el grup Volcà, mentre acusen de tecnofeixista Musk i denuncien Tesla per les condicions extremes d'explotació. I si els dissuadim de que es comprin Tesles? I fem que tinguin pels inversors? La ira contra Musk s'expressa arreu del planeta. Vitrines trencades, supercarregadors incendiats, cotxes disparats, cotxes cremats depurats per les flames. Parlem de Lucy Gay, una dona transgènere que viu a Colorado, diuen que viu amb sa mare, que no està bé i que provoca els altres fent-se dir